gràcies, Rita, per la cultura, per poder gaudir d'aquesta tercera conferència del cicle, quarta si comptem, la inaugural de l'exposició sobre Joan Sarrià Vilarona i la Vila Història Cristiana de Tarragona, que ens farà Joan Bernard Remolat, conservador nomenat, conegut per tots nosaltres. Primer, com es compta molt, que l'altre dia vau ser, malgrat que l'altre dia vau ser president, que per motius de gent no va ser possible poder acompanyar a la conferència del doctor Gerardo, però en tot cas avui tenim un tema que, bé, quan pensàvem en Cervador, pensem sovint en Anagròpolis, no? En certa manera van com a lligats, no tan sols amb l'exploració en vida, sinó també més enllà de la mort del nostre personatge, perquè com que sabeu, hi és enterrat, i veiem també que havia el que passava sovint amb els seus morts, sovint els anomenava ell, que amb les riuades del Francolí o amb les crescudes del Francolí, doncs allò anava una mica l'ampla a segons quins nivells i que hagués de patir, no? Els conservadors del museu i els, diguem, els gestors polítics i patint cada cop que hi ha algun tipus de canvi amb el tema d'aigües, doncs es va enterrar, ben enterrar perquè no pogués emportar-se el cap riuada. Per tant, agrair al Jordi Romà, al rector de l'escola, i vam presentar de poder-nos parlar d'aquest tema, de Joan Sarrià Llobaró i de la Necròpolis de Tarragona, que com deia, és d'aquells com més coneguts per tant els més curiosos, no? Perquè a vegades quan parles d'un tema desconegut o d'un tema que fora dels especialistes, perquè si en coneixem, doncs potser és com més senzill, però un tema d'aquest que fins i tot els profans de la matèria doncs en tenim algun coneixement, doncs és potser no més complicat. Per tant, que cal fer tot que hagis tomat aquesta responsabilitat, que ens hagis ajudat junt amb els altres que ens heu ajudat a poder tirar endavant aquest projecte, i també animar-vos els que pugueu i vulgueu acompanyar-nos aquest dissabte a les 7 de la tarda a Solsona, al Museu Diocesà i Comarcal de Solsona, on hi haurà la conferència Murri Clèrigus, solament si farà ser un centre de Llobaró al capdavant del Museu de Solsona. Alguns hi haurem de ser-hi, per tant, si us ve de gust acompanyar-nos, doncs allà ens hi trobarem. Moltes gràcies a Teixo, la que més primer m'ha dit que farà Sina, però així ho podrà veure de gana. Moltes gràcies per la presentació, que ja hem entrepitjat la conferència. I bona tarda a tothom. Començarem amb una imatge que potser poc esperava. Això és una imatge de la nit del 18 al 19 d'octubre de 1930, dia de Sant Lluc, quan el riu Francolí es desbordà a conseqüència d'una intensa pluja i va afectar tota la part baixa de Tarragona, especialment el barri marítim, i en aquest cas es veurà en aquesta imatge l'estat en què va quedar el Club Nàutic, que va pràcticament quedar enderrocat. De riuades importants n'hi havia hagut abans, la nit del 22 al 23 de setembre de 1874, la vigília de la Festa Major de Santa Tecla, el riu també va anegar tots els camps propers i va destruir un pont de fusta i els ponts de la línia ferroviària, tant el de Reus com el de Tortosa i València. L'aigua va anegar tot el barri marítim de forma considerable i es van produir nombrosos morts durant aquests aiguats. A l'Espluga de Francolí, que va ser un dels punts més afectats, es van registrar 24 víctimes mortals. L'any 1930, com deia, les aigües, com diuen les cròniques de l'època, penetraron por la fàbrica de tabacos inundando el vivero de obras públicas, terrenos contiguos y algunas calles de la parte baja, corriendo luego por la calle de Pedro Martell, muelle de costa y playa de pescadores, causando desperfectos y daños de consideración, alcanzando al edificio del Club Náutico, cuyos cimientos fueron socavados, produciendo ello derrumbamiento de gran parte de aquel hermoso edificio. Més proper a nosaltres és el dia 10 d'octubre de 1994, dia de Sant Tomàs,
en què s'havia pogut produir una desgràcia semblant a les precedents. Afortunadament, la construcció en els anys 30, arran de l'arribada de 1930 dels murs de contenció, va poder evitar mals majors. Òbviament, el Museu de Necròpolis Paleocristiana es van veure directament afectats per aquesta riuada. El mateix Serra Vilaró escriu: quan ja s'havia terminat el museu, la noche del 18 al 19 d'octubre de 1930 se produjo una espectacular crecida del río Francolí que produjo enormes desperfectos en la zona, en el museo y sobre todo en las más de 100 ánforas reconstruidas que estaban en las proximidades del museo esperando su destino final. Aquestes eren les, són imatges de les peces una vegada restaurades, perquè Serra Vilaró també restaurava els objectes que trobava, i com estaven col·locades en els jardins, encabides, en teoria a l'espera d'una destinació definitiva. Òbviament, les conseqüències d'aquesta riuada van causar un impacte considerable en Serra Vilaró. Això ens pot donar una clau per entendre com va ser enterrat. La motivació la coneixem, ell havia expressat públicament diverses vegades que volia esperar la resurrecció dels morts al costat de, dins de la necròpolis paleocristiana, al costat d'aquells morts als quals ell havia dedicat tant d'anys. El motiu és clar. El com es va enterrar és una conseqüència directa de l'impacte que va haver de patir per l'arribada de 1930. Com saben, l'enterrament més recent que tenim documentat a la necròpolis paleocristiana és precisament el seu enterrament. Un enterrament que, si seguíssim la numeració que ell mateix va proposar, li correspondria al número 2052, seria el sepulcre 2052, que intentant una miqueta emular des de la distància a Serra Vilaró, intentarem descriure seguint la seva pròpia metodologia. Com poden veure les imatges, es tracta en aquesta secció, en aquest croquis de secció desafortunat al costat dels croquis que realitzava Serra Vilaró, però ens serveix per entendre l'estructura d'aquest enterrament, que consta d'una base, d'una plataforma feta amb fosa perduda, formigó, sobre la que recolzen uns murs perimetrals fets amb encofrat, amb formigó encofrat, amb una obertura cenital per la qual es va introduir el taüt de Sant Vilaró i es va col·locar i dipositar el seu interior. Va intentar una mica emular allò que coneixia tan bé, que era aquesta arquitectura funerària. L'única llicència poètica que es va permetre és que no va ser incinerat, que és el que correspondria amb el monument que va col·locar al damunt. Aquest monument havia aparegut durant els anys de la gran destrucció de la necròpolis paleocristiana, els anys que van entre 1923 i 1925, que ell assumeix la direcció dels treballs. És encomiable la tasca que van desenvolupar els enginyers de la fàbrica de tabacs, però comparant la memòria que van realitzar ells amb les memòries que després realitza Serra Vilaró, es veu clarament que la distància és absolutament abismal. Doncs bé, durant aquest procés de construcció, diguem-ne, no controlada de la fàbrica de tabacs, es va documentar al costat de la via Augusta, que en aquest tram rep el nom del camí de la Fonteta, però que les excavacions dels darrers anys han posat de manifest que la seva entitat ens permet relacionar-lo d'una forma directa amb la via Augusta. Doncs bé, a façanada d'aquesta via hi havia un monument funerari que donava la seva entitat, doncs es va desmuntar i es va guardar en els magatzems de la fàbrica de tabacs. Quan Serra i Vilaró, com veurem després, seguint aquest projecte d'intervenció global a la necròpolis, acaba realitzant una adequació de l'espai, aquest monument es reincorpora i es munta, aquí ho poden veure. En aquell moment, probablement a l'interior, doncs, hi havia terra, hi havia vegetació, és com una miqueta una torreta, no?, que decora aquest jardí que emula els jardins funeraris. Ell coneixia molt bé aquest tipus d'arquitectura perquè n'havia excavat algun. El que passa és que ja en època romana li havien desmuntat totalment
Aquí a la dreta, en aquest cercle, es pot veure una estructura aquí baix amb un forat central, que és el basament, la fonamentació que es correspondria amb un monument d'aquest tipus. Ell a l'interior va trobar les restes de les incineracions i diversos objectes de vidre que situen al moment d'aquesta incineració en el segle I després de Crist. El monument, com podem veure, només conserva la part inferior del basament. Aquí he ficat aquesta imatge de la Torre dels Escipions perquè podríem dir que és el mateix, una miqueta més petit el de l'Hospital Cristiana, però perquè es facin una idea de com seria l'alçat d'aquest tipus de monuments. En el monument tenim constància que es va desmuntar per fer la cripta que havia d'acollir les restes de Montserrat Serra i Vilaró, i després es va tornar a muntar una altra vegada. El que passa és que en aquest cop es va muntar amb aquesta voluntat de permanència, de que mai les aigües del Francolí se'n puguin endur, es va reomplir completament de formigó. És a dir, ell està aquí sota, això es correspondria al remat d'aquesta cripta, i damunt tot aquest refet del basament del monument funerari del segle I està amb ciment, amb morter, per donar-li encara més solidesa. És absurd, perquè el seu propi pes en aquest moment és prou sòlid, no? Però una mica el qui ho va construir sabia les seves idees al respecte. Els carreus s'aprecia alguns números, aquí veiem el 6 o el 9, depèn de per on el miris, també a constància de l'1, del 2 i del 3, esculpits en els mateixos carreus, que probablement era per després tenir un ordre en la recol·locació del monument. El monument té una particularitat, una curiositat, que no sé, no crec que sigui més transcendent que aquest nivell de curiositat, i és que no es veu gaire bé en la imatge sobre la realitat, que és molt més visible. Aquest és el morter que reomple i que dona cohesió als carreus, però algú damunt hi va posar una capa d'uns 3-4 centímetres, que és molt curiosa, perquè qui ho va fer va utilitzar ceràmica triturada fins a convertir-la en fragments minúsculs, i això té una clara intencionalitat. Estava intentant reproduir l'opus signum de tots aquells monuments funeraris, mensae, túmuls que ell havia excavat. Ell, en les seves memòries, dedica una especial atenció al fet de posar de manifest que es tracta d'una necròpolis sub vivo, una necròpolis a l'aire lliure. Això implica que ell fa aquesta observació de que molts d'aquests túmuls disposen d'evacuadors perquè l'aigua no quedi estancada. I qui va fer això no pot ser casual, que utilitzi aquest mateix material utilitzat en època romana. La persona que va fer això, o algú altre, no ho podem assegurar, va fer una inscripció, va inscriure sobre el morter encara tendre la inscripció de la creu de Mossèn Joan Serra i Vilaró, 28/10/1969. Té un altre element epigràfic associat a aquest enterrament, que és la làpida que originalment mirava al Museu Arqueològic, però que durant els treballs de remodelació de l'any 2013 el quedar no transitable, no visitable al carrer, es va recol·locar a la part posterior perquè continués sent visible. L'enterrament de Serra i Vilaró marca una mica la fi d'això que hem volgut denominar un projecte de vida, perquè entenem que la relació de mossèn Serra i Vilaró amb la necròpolis paleocristiana va més enllà d'una intervenció arqueològica, per molt profitosa que pogués ser. És a dir, el fet de voler-se enterrar allà és una voluntat de vincular-se encara més estretament amb el que havia sigut el seu gran projecte a Tarragona, sense reconèixer, òbviament, la seva intervenció en altres excavacions. Aquí podem veure
el museu conservem l'acte d'embalsament de Joan Serra i Vilaró, així com l'autorització per part del ministre, del director general de Belles Artes, perquè Sant Serra i Vilaró sigui enterrat allà. Òbviament, tots els treballs associats a la construcció del seu monument funerari vol dir que es va realitzar amb una certa antelació. El dia de l'enterrament, les imatges mostren que el monument ja estava, la cripta ja estava construïda. Això vol dir que amb antelació a la seva mort, preveient el seu decés, doncs ja es van començar els treballs de construcció. Aquest final del projecte, que marca el seu enterrament l'any 69, és el resultat d'una intervenció integral, d'una cosa que darrerament està molt de moda, no?, de concebre els projectes sobre el patrimoni amb una visió global, des de l'excavació, el tractament de les restes, la presentació, la difusió, la divulgació. Totes aquestes coses que actualment són poc discutibles, ell és un magnífic exemple, un inèdit exemple, perquè no són molts els casos que es puguin posar a la seva alçada. Ell va actuar, primer que res, com a arqueòleg, i ho va fer d'una manera admirable. Ho va fer perquè, així com el historiador que parteix de la documentació escrita ja la té, i l'únic que ha de fer, no es pot, és analitzar-la, interpretar-la, els arqueòlegs han de construir el document arqueològic. Si un paviment no queda registrat, aquest paviment no existirà, desapareixerà de la història. I ell tenia molt clar aquest paper. A vegades he llegit alguna crítica sutil a les memòries de Serra i Vilaró qualificant-les d'excessivament descriptives. No, senyor, la memòria d'excavació ha de ser eminentment descriptiva. El que després pot variar o pot canviar és la interpretació, però la dada ha de ser el més objectiva possible. I això, Serra i Vilaró, que venia d'una formació prehistòrica on els conceptes estratigràfics es tenien molt més clars, ho va aplicar d'una manera modèlica a la necròpolis paleocristiana. Aquí podem veure diferents imatges del procés d'excavació, de la complexitat, dels grans moviments de terra, de l'anomenada choza del sepulturero, que després en parlarem d'ella una altra vegada. Una intervenció molt complexa. Jo he portat excavacions al costat, a l'avinguda de Vidal i Barraquer, i potser eren 12-13 auxiliars d'arqueologia. I era un estrès poder anar seguint el ritme de l'excavació. Serra i Vilaró tenia 30-40 persones excavant, persones que a més no tenien una qualificació, eren prefetaires, fora de temporada, eren contractats per la companyia arrendatària per treballar en les excavacions de les necròpolis. Ell mateix, perquè és una persona absolutament honesta a l'hora de valorar-se, inclús ell mateix, afirma: jo ja sé que ho estic fent molt malament, perquè sé on està el piso, el piso, el nivell en el qual s'excavava la fossa per col·locar el mort i damunt es construïa el túmul. Però amb els mitjans humans que tinc no puc distingir. Per tant, es ve forçat a incomplir una base metodològica, però n'era conscient d'ell i té l'honestedat de reconèixer-ho i d'escriure en la memòria, cosa que fa bastant sovint. Quan parlo de la numeració, ell mateix reconeix que hi poden haver errors, petits errors, però hi poden haver. Les memòries de Serra i Vilaró, ara que me les he tornat a rellegir pel damunt una mica, són realment un model inclús per les memòries d'excavació, els que n'hem hagut de consultar dels anys 90, inclús del segle XXI, que està inclús molt per sobre. Aquesta voluntat de documentació no era tan sols la documentació escrita, que malauradament, i aprofito per fer una crida a algú, si té algun tipus d'informació sobre on poden ser tota la documentació de camp que va generar durant aquestes intervencions, fer
una relació de 2.051 enterraments amb mesures, dimensions, característiques, no és possible si no tens una documentació, un diari d'excavacions i un mètode de registre, no un mètode de registre estratigràfic, perquè ell no excavava estratigràficament, tot i que era conscient de l'estratigrafia. Però tota aquesta documentació que es generava, nosaltres al museu no la tenim, i seria d'un enorme interès poder tenir accés a ella. A la documentació que tenim accés, que sí que tenim accés, són a les fotografies. Ell és un entusiasta de fotografiar, però a diferència d'altres que també sovint fotografiaven les seves excavacions, les seves fotografies estan clarament intencionades. No són fotografies de reompliment, no són fotografies generals, no són fotografies moltes vegades de grans estructures arquitectòniques, que tampoc és que en trobés moltes a la necròpolis, sinó que són fotografies de documentació, de documentació de com són els treballs, documentació de la seqüència estratigràfica. Aquest enterrament funciona amb aquest nivell d'aquí baix. Aquests enterraments funcionen amb aquest nivell d'aquí baix. Aquesta fotografia té un sentit com a documentació, no té un sentit com una fotografia il·lustrativa del patrimoni de la necròpolis paleocristiana. Fotografies també dels alçats de tapial que documentava durant les excavacions. Tota una feina de documentació fotogràfica que és realment fonamental, perquè encara és útil per qüestions que ell en el seu moment no va saber, no va acabar de resoldre, donar l'oportunitat a algú altre que ho pugui fer. Si no comptem amb la documentació, si no comptem amb tot aquest aparell descriptiu, després tot és fer volar coloms, perquè, insisteixo, la dada que no queda recollida és una dada que desapareix. Una altra particularitat de Sergi Vilaró a les excavacions de la necròpolis és que té una visió global també. Ell, òbviament, parla de les grans peces epigràfiques, dels sarcòfags, de totes aquestes peces que en aquell moment ningú discutia la seva significació. Però, a més d'aquestes peces, que tenen una representació de les més singulars, la Minadivori, l'Òptim, la Lauda Sepulcral d'Òptim, inscripcions, també es preocupa per documentar allò que no té aquesta entitat aparentment, perquè des del punt de vista d'historiador sí que és fonamental. Té una preocupació per les cronologies i intenta extreure de cada una de les materials que li ha proporcionat l'excavació la màxima informació. Òbviament les inscripcions són les que en donen amb més precisió, però ell no es queda amb això, sinó que analitza també altres tipus de materials, materials ceràmic, vitri, objectes metàl·lics, i ho fa amb una perspectiva llarga. No es centra en el material d'època romana, sinó que fa un anàlisi i inclou en l'inventari també aquests objectes d'altres cronologies, però que formen part d'aquest procés d'excavació de la necròpolis paleocristiana. Penseu que estem parlant d'un moment en on Sir Mortimer Wheeler, que és l'autor del primer gran manual d'arqueologia, no el va escriure fins al 1954, que certament en els anys 30 aquest personatge va desenvolupar aquesta forma incipient d'arqueologia estratigràfica, però els anys 30 estan molt pròxims, als anys 20, però són anteriors el que estava desenvolupant a Sergi Vilaró. Nino Lambolla va aplicar un mètode estratigràfic a Ventimiglia en els anys 40, però és que Sergi Vilaró és anterior a tot això. I insisteixo, tot i que no va excavar estratigràficament, perquè els condicionants eren els que eren, una excavació d'urgència, s'hauria de ser el sant protector de l'arqueologia urbana, perquè ell va haver d'experimentar, com veurem després, en alguns comentaris que fan la seva obra, tot el procés de destrucció que normalment, i la tradició s'ha mantingut fins als nostres dies, acompanya aquests grans projectes constructius. No només documentava exhaustivament l'excavació i després els materials, però no per se, sinó per la informació que li podien facilitar per entendre l'evolució
de la necròpolis, però també va tenir una cura molt especial en la documentació planimètrica. No només les plantes que puntualment acompanyen cada una de les seves memòries, sinó també seccions, plantes de detall, tot allò que fos necessari per poder explicar-se el millor possible. Ell és bastant... diverses vegades escriu que espera que, malgrat el seu llenguatge defectuós, la gent no el pugui entendre. És una persona que és, en alguns casos, excessivament humil. I per compensar potser aquestes mancances que ell considerava que tenia a nivell descriptiu, té aquesta voluntat d'acompanyar tot el que descriu amb imatges. A part de les imatges i de la documentació gràfica de l'excavació, després es preocupa doncs, per intentar buscar paral·lels als objectes que trobava i no disposava, òbviament, ni de Google ni d'una biblioteca ad hoc adient. Tenia la biblioteca del Museu Arqueològic, la societat en aquell moment sembla que la biblioteca era compartida, però no hi entro en això. Òbviament doncs, accedia a les biblioteques universitàries a Barcelona, però la disponibilitat de bibliografia adequada en aquest moment és bastant complexa. Malgrat tot, ell fa l'esforç d'intentar explicar i comparar, buscar paral·lels, per exemple, de la necròpolis en tot el que són les necròpolis del nord d'Àfrica, una zona que coneixia bastant bé, com a referent per al que estava explicant. Tenia aquest interès doncs, per explicar en dibuix les coses que havia anat documentant la necròpolis. Ell és un dels que, diguem-ne, que clarifica l'existència de taüts de fusta en les necròpolis d'aquest període, que de vegades tenim sort, o ell va tenir sort, jo no n'hi tinc mai tanta, i trobes totes les cantoneres i és possible fer una reconstrucció d'aquest taüt de fusta, però moltes vegades els que tenim una certa edat recordem que abans els claus eren molt cars i el que es feia era encaixar les fustes i això no deixa rastres. Per tant, a vegades quan trobes un mort que aparentment no ha tingut un contenidor, no ho pots afirmar perquè podria ser que el taüt es sigui fet amb fustes ensamblades i no utilitzant ni cantoneres ni claus. Els dibuixos que, malgrat que no ho va poder excavar correctament, ell entenia que era com era. Aquí veieu el nivell de circulació, com es fa el forat es reversteix amb una caixa feta amb tèrboles, es cobreix i damunt es col·loca no una fase, sinó dues fases de monument de túmul, que és el que realment es veia, que és el que actuava com indicador de la tomba, o en aquesta secció que abans hem vist en fotografia amb els diferents enterraments associats a aquestes fases que ell clarament veu durant l'excavació, tot i que, insisteixo, li resulta impossible de documentar convenientment. Una altra obsessió de Sergi Vilaró, una magnífica obsessió, la publicació ràpida i el més solvent possible dels resultats de les campanyes. No publicar significa perdre informació. La informació que no es comparteix no existeix realment. I això ell ho va tenir molt clar. És cert que Sergi Vilaró va comptar amb recursos. És a dir, estem parlant d'una època on l'economia era relativament bona, anava associat a un gran projecte de desenvolupament urbanístic, que és la fàbrica de tabacs, la companyia arrendatària de tabacos tenia molts beneficis, i era participada per l'Estat i doncs, no va tenir problemes de finançament en les seves intervencions ni en les seves publicacions. Però algú les ha de fer i les ha de preparar. I aquí tenim tota la sèrie de memòries relatives a les seves campanyes d'excavació a la necròpolis paleocristiana. Però anem més enllà, no tan sols es va quedar en l'excavació i en l'aprofitament. Un aprofitament, vull insistir, molt poc ideologia al darrere. Les seves memòries són escuetes, però no cau mai amb la passió. Intenta ser el més objectiu, el més raonat, quan són cristians i té una evidència que l'enterrament és cristià, ho diu. Quan no és així,
deixa la porta oberta, és a dir, no té una marcada, que potser sí la tindria en el fons, però una marcada intencionalitat ideològica. És, actua, almenys en el cas de la necròpolis, d'una forma absolutament professional, d'arqueologia professional. Ell va ser conscient, tot i que no ho va arribar a veure, del que havia significat la construcció de la fàbrica de tabacs. Perquè, insisteixo, hi ha un període fosc entre 1923 i 1926, malgrat la intervenció dels enginyers de la fàbrica de tabacs, que no eren les persones indicades per fer aquest tipus de feina. Ell es queixa molt de la gran destrucció que s'ha produït i de la necessitat de que quedi, es preservi el testimoni del que havia sigut la necròpolis i del que havien sigut les seves excavacions. Ara els hi llegiré, perquè és una miqueta un estil diferent, un estil narratiu, com vam acabar tenint el Museu Paleocristià. En una visita de Calvo Sotelo a la necròpolis, no a la necròpolis paleocristiana, a la fàbrica de tabacs, perquè era ministro de Hisenda, va fer doncs una visita a la necròpolis paleocristiana i diu Sergi Vilaró en la seva darrera memòria: encargado de hacerle de cicerone en su obligada visita a las excavaciones, le expuse que era una lástima que tantos elementos de valor inapreciable estuvieran abandonados en una salita que había sido oficina de los ingenieros. Claro que sí, dijo el ministro, esto sería suficiente para formar un museo. Señor ministro, le dije, tengo entendido que la compañía arrendataria de tabacos ha presentado al gobierno un proyecto de museo. Esto, dijo interesado el ministro, es asunto de mi departamento. Será uno de tantos asuntos que, desconocido de los ministros, se echan en un rincón y nadie se acuerda de ellos. Esté seguro que, llegando a Madrid, buscaré el proyecto y lo resolveré favorablemente. Alguna autoridad tarraconense de la comitiva puso reparos, diciendo que sería mejor hacer el Gran Museo de Tarragona, y el ministro se hizo el sordo. Al despedir al señor ministro de la puerta de la fábrica, me dio un fuerte apretón de manos, diciéndome confidencialmente, esté seguro del museo. Y así fue. El ministro, quan arriba a Madrid i demana als funcionaris que li portin el projecte, descobreix que el projecte no existeix. Havia sigut una idea que no havia tingut recorregut. Aleshores, doncs, ràpidament, es convoca, parla amb el director de la companyia arrendatària, el representant de la companyia arrendatària a Tarragona, i el dia següent es fa una reunió entre un arquitecte, Serra i Vilaró, i el mateix representant de la companyia de tabacos. La idea del museu la planteja el mateix Serra i Vilaró, davant de la immediatesa que requeria la intervenció. Y digo, el día de 7 de abril de 1929 nos reunimos en su domicilio, en el domicilio del representante de la compañía arrendataria, Lorenzo Rossell, y el que escribe estos renglones para determinar qué forma se daría al edificio. Mi propuesta fue la de construir unos grandes sótanos, como una cripta, en la que se conservara parte de la necrópolis tal como se encontrara, y que estos sótanos sirvieran de pedestal a una pequeña sala rodeada de un pórtico. Con lápiz tracé cuatro líneas en un papel para exponer con mayor claridad mi idea, que fue aceptada. Poc després, el projecte arribava a Madrid i abans de finals de 1929 es van aprovar les obres amb un cost de 239.539 pessetes en 23 cèntims. Mònica, incloent el trasllat de les peces i la seva instal·lació. És a dir, i va haver un sobrant de 2.848 pessetes en 51 cèntims. Una cosa que actualment és inèdita, el fet que hi hagi un sobrant en un pressupost. Això seria la plasmació d'aquesta idea original de Serra i Vilaró, amb l'edifici, el seu emplaçament, un edifici no aïllat, sinó integrat en un conjunt, en uns jardins d'arquitectura neoclàssica, molt al gust del moment. Aquí tenim algunes imatges del procés de construcció. Aquestes imatges
no corresponen a Serra Vilaró, sinó que corresponen al veí. Aquestes imatges les havien de fer els enginyers de la fàbrica de tabacs, que eren els que estaven fent l'obra. I aquest és el resultat final de com ho va deixar mossèn Serra Vilaró. Aquesta il·luminació la va pagar directament el representant de la companyia arrendatària, que havia volgut fer per donar alguna cosa perquè el dia de l'inauguració doncs estigués tot correctament il·luminat. Durant els treballs d'excavació, primer es va fer l'edifici i després es va excavar aquests sòtanos, aquesta cripta es va excavar després de fer l'edifici. I Sant Vilaró desconeixia l'existència, perquè encara no tocava, de la llei de Murphy. I la llei de Murphy diu que o t'esperes que trobaràs enterraments, no en trobaràs. I això és el que li va passar a mossèn Serra i Vilaró. En el subsol, només una quarta part estava ocupada per restes de la necròpolis i a més eren de molt escassa quantitat en comparació amb tot el que ell havia excavat. Això que podria haver designat a qualsevol altra persona va acabar sent una altra gran aportació de mossèn Serra i Vilaró, que és l'àrea d'exposició in situ de la necròpolis, aquella L que queda entre la tanca de la fàbrica de tabacs i la tanca i el mur del Museu Palau Cristià. Allò inicialment no estava previst, però al veure que no podria mostrar com convenia, com ell creia que era convenient a la necròpolis, en les restes que quedaven en el subsol de la cripta, pues, ho va aconseguir. Va aconseguir que la companyia arrendatària es fes càrrec de l'excavació d'aquest espai d'aquí. No tan sols això, sinó també de tot el procés que acompanyava la construcció del museu, com és l'escalinata d'accés principal i l'adequació de, perquè arqueòleg, gestor cultural i museòleg i no sé quin munt de coses més afegir-li al darrere. Ell està al darrere també del tractament d'aquest espai, del tractament d'aquesta àrea d'exposició in situ. Ell va dissenyar les passeres, els viaductes que creuen la necròpolis. Ell va ordenar una miqueta l'espai sense intervenir-hi a fons, perquè el seu concepte, també estem parlant d'un altre període, el seu concepte era mostrar les excavacions tal com havien quedat, cosa que actualment, com veurem després, el concepte l'hem modificat, però en aquell moment era un concepte molt innovador. Aquí, per exemple, es veu la fotografia feta pels veïns, feta des de la fàbrica de tabac, on es veu com estan cobrint l'accés a la cripta dels enginyers. La cripta que van excavar els enginyers durant els primers anys, i en aquest moment es cobreix perquè va aconseguir, en una altra visita de Calvo Sotelo a Tarragona, va aconseguir que se salvessin tant la cripta dels enginyers com la cripta dels arts. Havien de desaparèixer quan va desaparèixer l'absis de la Basílica de Sant Fructuós que estava al costat. La sort d'aquesta cripta és que va coincidir amb la visita del ministre i el ministre va dir que no s'havia de conservar i a més s'havia d'adequar d'una forma adequada, que veure la construcció de la coberta. El Serra Vilaró en una cosa sí que es va equivocar d'una forma no pitoniso, no ho era gaire, perquè ell escriu que és conscient de les dificultats de conservació de la necròpolis paleocristiana, perquè les pluges, el gel, les inclemències provocarien que allò en un període curt de temps desapareixeria. Ell diu molt clarament que lo ideal seria cobrir-lo, però esto no lo veremos nunca. Per sort, l'any d'inici de la dècada dels 70, aprofitant una coberta que venia d'una exposició, doncs es va procedir a aquest cobriment. El que diu és que una reflexió que ens estem fent actualment, una reflexió, una realitat actual, diu, bueno, no ho cobrirem mai, però sí l'administració té a bé procurar un mínim manteniment on s'arrenquin les herbes, on es reparin, no con arena. Ell explica com s'han de reparar les estructures, aconseguirem que això tingui una perdurabilitat. S'equivocava perquè l'entitat de les restes, sense aquesta coberta que es col·loca en els anys 70, doncs no tenien gaires possibilitats de supervivència. Això és el resultat
anys després de com havia quedat la necròpolis paleocristiana. Són aquestes fotografies del 2012, on podem veure que bé, les coses s'havien anat deteriorant, tot i la coberta, per la mateixa naturalesa de les restes, i que aquesta idea de Mossèn Serra i Vilaró de deixar les excavacions tal com havien acabat havia creat al final una enorme confusió, perquè veies els túmuls que es veien en època antiga, però també veies la caixa feta amb tèbules, que això no es veia en època antiga, amb la qual es creava una mena de confusió on resultava realment difícil copsar el que era, el que havia estat la necròpolis paleocristiana de Tarragona. Per això, el 2013 i una segona intervenció el 2015, per part de l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural, el que es va fer és no destruir, evidentment, sinó protegir, cobrir i recuperar el que ell ja sabia i ens havia dit, el piso, és a dir, el terreny que trepitjaven els que anaven a enterrar i també els que anaven després a fer la visita, deixant els túmuls en alçat, perquè era la part que es veia, i no ocultant, però sí deixant de manifest el fet que la caixa, l'àmfora, les tèbules, estava dins d'un forat. No, era una estructura visible. I deixeu-me sintetitzar el que una mica he volgut comunicar en aquesta conferència, i perdó, però Serra i Vilaró era lo puto crack, tant de l'arqueologia com especialment de la recuperació i preservació del patrimoni, i amb un objectiu molt clar que ho explicita dient que la necròpolis paleocristiana, també a fora de la colònia, perquè també hi ha la seva decisiva intervenció al darrere, serà un atractiu turístic que farà que persones cultes de tota Europa vinguin a Tarragona. I això ella ho tenia molt clar en els anys 30 del segle passat. Moltes gràcies. I si tenen qualsevol pregunta, si els hi puc respondre, encantat. Si no... L'ha quedat tot molt clar, no? No? Ningú s'anima? Una pregunta. Vinga, va. Tu vas arribar a conèixer? Sí. Pues, va, pues, expliquem coses d'ell. Eh? Expliquem coses d'ell. Vas a preguntar-me a mi, tu ets una font directa. No, no, vaig arribar a conèixer perquè era molt amic de mon oncle, el Joan Moles. Eren només tots dos de la mateixa edat i tots dos feien el mateix, més o menys. El que passa que ell era professor de dibuix, mon oncle. Però com que vivia de costat a la catedral i el meu oncle vivia al carrer Escrivanies Velles, doncs estaven molt en contacte. Era un home molt amable, en sabia molt. Jo era més jove, que evidentment devia tindre 14 o 15 anys, i llavors doncs, les converses que jo tenia amb ell eren molt poques. Les tenia jo. El caràcter era una mica imposant. El caràcter el tenia molt fort, no hi havia cap dubte, fins al punt que hi ha una anècdota, que sí que la puc dir, i és que quan el cardenal Benjamín de Rivera i Castro va treure, o volia treure, i va treure el cor de la catedral, mossèn Serra i mon oncle Joan eren tots els membres de la Real Acadèmia de la Història. I com a tals van anar a veure el Benjamín i li van dir que allò no ho podia fer, que allò era patrimoni i que allò era història i que no ho podia fer. I Benjamín els va dir que, bueno, que ells fessin el que poguessin, però que si posessin algun inconvenient els excomulgaria. A Serra i Vilaró? A Serra i Vilaró i a mon oncle. Bueno, mon oncle no el podia excomulgar, però mon oncle sí que va fer un testament, bueno, un testament no un codicil, en què va dir que ni viu ni mort volia entrar, ser enterrat a la catedral. Efectivament, quan mon oncle es va morir, doncs
van tindre que demanar permís al vicari general per entrar a la capella de la parròquia de la catedral, i van tindre que demanar permís al vicari general per entrar al Sant Francesc. Però vull dir, doncs, que tots dos eren homes de molt de caràcter, eh? Estan imposats. No cal, que ja se'm sé, ja se'm sé. Sí. Doncs s'imposaven els seus criteris, eh? I bueno, potser eren d'una altra generació i estaven formats d'una altra manera. Això és el que puc dir. Però la pregunta que volia fer és la següent. Hem arribat fins aquí. Però jo voldria saber si és que es pot dir o si és que hi ha una intuïció de saber quin destí té l'edifici que hi ha al mig de la necròpolis i quines perspectives de futur té. No solament això, sinó que a llarg temps, a llarg termini, suposo que la part de la tabacalera que ara és propietat de l'Ajuntament també hi fa part excavar. Si és que hi ha alguna intenció en un futur de fer alguna cosa o altra. Jo em correspon seguir la resposta a la Mònica Borrell, directora. Que... Sí, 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 per això ho he dit, perquè hem vist que estava aquí al davant. Jo he vist que he arribat una mica tard. Per això t'he vist. La recuperació de la necròpolis, i per mi la recuperació de la necròpolis és del conjunt, està sobre la taula, l'estem empenyent i estem al darrere. Per mi recuperar, per començar, és l'entorn del jaciment, és el museu, és el jardí, és aquest projecte, aquest esperit que ha presentat el Pep Anton, perquè jo crec que encara és vàlid i a més ja s'ha convertit en un element patrimonial. Potser en algun moment també fins i tot es va qüestionar la coberta del Pinheiro, però a hores d'ara fins i tot aquesta coberta, tot i que té, tenim estudis d'enginyers i tal, i si estigués posada en un altre lloc no hagués sobreviscut, però bueno, com que està enclotària, ja té també un valor patrimonial. Vosaltres sabeu més la història que jo, que sóc més nova a Tarragona. I bueno, i aquí és, bueno, estem empenyent un espai de moment aturat també al cop de l'estat de conservació, sobretot bueno, de l'edifici ara de la coberta que ja se'ns ha fet velleta, però en aquesta línia de recuperar tot el conjunt. Amb el Ministeri estem parlant i estem parlant amb la Subdirecció General de Museus. Tenen constància, doncs, i us puc parlar per mi, per les gestions que hem anat fent, i a més hem tingut, no sé si mala sort o hi havia hagut abans, però les pluges de fa 4 dies, les del desembre, més les pluges de l'agost de l'any anterior, més les ventades d'aquell mateix any, es podeu imaginar que no han fet cap bé al patrimoni. I amb això sí que estem intentant empènyer. Si aconseguim normalitzar pressupostos, que hi hagi pressupostos i tal, jo confio en que la recuperació del conjunt anirem avançant. I en aquest sentit jo us dic, jo crec que... una proposta que com a directora del museu, la proposta que jo vull defensar és recuperar aquest esperit del Serra i Vilaró i posar-li la capa del segle XXI. Sabem molt més de l'arqueologia de la zona, no només de la necròpolis pròpiament dit o d'aquest concepte d'arqueologia paleocristiana, que també podem qüestionar ara, sinó tota aquesta... Ja no és un atac arqueològic aïllat respecte a Tàrraco, sinó que forma part de tot un continu que se'n va cap al territori, i això ho hem d'incorporar. I els que segurament recordeu haver entrat, potser sento a dir gent que hi heu fet, o que havien anat de visita amb el Cole, no? Fins i tot això als anys 70 o 80, no fa tant de... Jo crec que té un ànima aquell espai, que és el que estaria bé recuperar. Però lògicament avui tenim una capacitat tecnològica, una informació que l'hem de posar al dia. Tot això
no va en detriment, en contra ni hipoteca el que pugui esdevenir el conjunt de la Tabacalera. En el moment en què es pot recuperar la Tabacalera, es poden recuperar nivells de circulació i unir els diferents espais. Però això... És a nivell d'estat de conservació, queda molt clar en les memòries que s'afecta la construcció de la fàbrica de tabac és per pous. Llavors hi ha una afectació totalment destructiva en els pous, però la resta, si no ha estat afectada per dipòsits subterranis que en alguns llocs hi són, la resta continua allà. No la van tocar, no van fer intervenció per pous. O sigui que és un capital arqueològic a tenir en compte, i per això, no, una miqueta per tirar línia cap al port, cap al teatre, cap al fòrum colonial, una miqueta permetre estendre aquesta taca arqueològica compatible amb altres usos, òbviament. Aquest és una mica l'estat de la qüestió. Actualment encara és propietat de l'Estat? Sí, sí, sí. Tot el que és l'edifici on hi ha oficines i tot el recinte de la necròpolis, el titular és l'Estat, i la gestió la tenim transferida actualment a l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural. Jo volia preguntar, jo no sé si el que plantejaves precisament és un projecte integral. Es planteja la presentació, que hi ha la presentació dels elements, no només del jaciment, sinó de les inscripcions que recupera, la cultura material, etc. T'has mirat el que era l'exposició, les vitrines, la presentació d'aquests materials? Ho has mirat? No sé, què n'opines o com era? M'he entrat en el detall, però la seva concepció és bastant de museu decimonònic, exposició d'objectes. No hi heu estat, l'aula central, la sala central, doncs té tot encastat a la paret, fragments d'inscripcions, fragments de motllures, és a dir, pràcticament està tota arrebossada d'elements epigràfics trobats allà. Això des de la perspectiva actual, doncs, l'abundància a vegades no és demostració ni és informació, no? Ell va concebre aquesta idea decimonònica d'un espai per exhibir el màxim possible de peces, de les moltes que havia trobat, amb una ocupació de l'espai interior amb vitrines per objectes petits, aquests objectes petits que va haver de recuperar, com diu ell, de l'Olazal, en què es va convertir la necròpolis durant la riuada de 1930, i les sales perimetrals. Ell diu clarament que allí hi col·locarà els elements d'una certa entitat arquitectònica, com són els tipos, quan ell diu tipos es refereix als pedestals i als sarcòfags. Com a museu no estic en condicions d'afirmar que fos una cosa molt novedosa, perquè segueix una miqueta la línia dels museus en el seu temps, però la idea de museu monogràfic associat a un jaciment, és a dir, ell es queixa amargament, però perquè és molt sincer a l'hora d'escriure, de l'absurditat que representa desmuntar un enterrament per moure les peces 50 metres i col·locar-les dins d'un edifici modern. La seva obsessió era preservar el màxim possible de la necròpolis. I també té una nota final en la seva última memòria que ve d'una miqueta, que li demana una miqueta de disculpes per si durant tot el procés hi ha hagut roces amb els enginyers o amb altres persones, perquè probablement amb el caràcter que ens comentava, doncs molt probablement tot aquest procés devia de ser una lluita. I veus la seva imatge i dius, bueno, és que a mi em fa por, vull dir que aquí allà hi ha unes idees clares i no les explica bé i concises. No crec que fos una persona que se n'anés, que divagués, ell no divaga, ell les seves memòries no les comença amb la fundació del món i amb Tubal i tot això, ell va directament al gra, el que ha de ser la memòria, una memòria arqueològica. Per tant, aquesta figura és també una figura de gestor, no sé si dir-li gestor cultural, però sí és aquesta idea de dir, no ens quedem només amb la intervenció, que jo he complert el que havia de complir perquè he publicat de forma sistemàtica les memòries, sinó que anem una miqueta més enllà i deixem un testimoni físic que pugui ser aprofitat
bueno, és el que ens ha portat a tenir actualment la necròpolis provisional de Tarragona. Sense la seva intervenció, imagineu-vos, quan acaba l'edifici ja s'havia pagat tot, resulta que a baix no hi ha restes i s'ha de pagar l'excavació de fora. Pues, s'ha de pagar l'excavació de fora i devia anar allà, i imaginar-li les trifulques que devia tenir amb els enginyers, perquè també he treballat amb enginyers de l'Ajuntament de Tarragona, i és, són grillos en un cas. Però jo admiro aquesta capacitat de treball, que és infinita, per arribar a portar contemporàniament el Foro i la necròpolis. Si nosaltres amb 15 auxiliars prou feina teníem, imaginar el que significaria en una necròpolis. Si acabes una vila, les habitacions són grans, però una necròpolis, que a cada lloc van apareixent coses i tens 40 descontrolats, per donar l'expressió, picant, perquè ells l'únic que entenen és que van a treu fet, van a treure terra, amb totes les presses i les pressions per part de la població. Va viure un projecte d'arqueologia urbana, però que a més va acabar bé. Actualment no acaben les coses tan bé. Tenim una font monumental sota d'un edifici, fa 20 anys, és monumental i no ens ha picut. Incloca tirar-ho endavant. Si ens ha fet la raó, doncs ho hauria fet millor, segur. Moltes gràcies. Fins la propera.